I ara el que hem de fer és passar el tema d'aquesta setmana. Judit Peñaranda, bona nit. Bona nit. Què és? Doncs el tema de les eleccions a Baviera, que aquest diumenge hi van haver les regionals i el més destacat és, sens dubte, la gran caiguda de la CSU, els socialdemòcrates, que són els aliats claus de la coalició CDU-CSU de la cancellera Angela Merkel. Però de com pot afectar això a l'estabilitat del govern actual en parlarem d'aquí una estona. Ara anem per pams. Primer els resultats de les eleccions. La CSU ha guanyat els comicis amb un 37% de vots, però ha perdut la majoria absoluta. Es queda a 83 escons d'un Parlament de 200 diputats. De fet, feia més de 60 anys que la CSU governava a Baviera. Per darrere de la CSU hi tenim els Verds amb un 17,8% dels vots, que doblen els resultats de les últimes eleccions. Pujada general dels Verds, com tu deies, Francesc, a l'editorial. En tercera posició hi trobem el Partit Electors Lliures amb un 11,8% de vots i tocant els talons hi tenim Alternativa per Alemanya, el partit ultranacionalista i xenòfob que entra per primera vegada al Parlament de Baviera. I al darrere, amb una gran derrota també, l'SPD amb un 9,3% de vots que perd la meitat del suport aconseguit en anteriors eleccions. I a la cua se situa el Partit Liberal amb un 5% dels vots i l'Esquerra Radical amb un 3%. Dir també que la participació d'aquestes eleccions ha estat del 72%, que de fet és més alta que la de fa 5 anys. Per analitzar tot això, tots aquests resultats, tenim a l'altra banda del telèfon a l'Adrià Esteban. Bon dia. Hola, com esteu? El tenim des de Munic, eh? Exacte, des de Munic aquí mateix estic. Comencem, Adrià, preguntant-te per què la CSU s'endú aquesta gran patacada. La CSU s'ha endut aquesta patacada, entre d'altres coses, perquè ha gestionat malament l'estratègia de campanya i parteix de la base de que dins de l'imaginari de la CSU no hi havia hagut mai cap partit que, diguéssim, l'hagués avançat per la dreta i la irrupció d'Alternativa per Alemanya en la política alemanya l'ha destacat la manera que ha entès la CSU per Alternativa per Alemanya era copiar el seu missatge, però copiar el seu missatge ha resultat que és una estratègia errònia perquè els actors han demostrat que en cas que volen una política migratòria dura, prefereixen la marca original, que és la pròpia Alternativa a Alemanya, i no la CSU, que ha estat copiant un missatge només pensant en les eleccions. Prova d'això són els continus desafiaments que ha llançat el ministre de l'Interior, Horst Seehofer, que és el president de la formació, a la cancellera Angela Merkel, amb l'únic objectiu de potenciar i marcar un de caire de nosaltres agafem també aquest missatge. Però això el que ha provocat és, per una banda, tensar els fràgils fils amb els quants de la gran coalició i, per d'altra, espantar tot aquest electorat de la CSU catòlic amb esperit solidari superposat i ha hagut d'anar a buscar una formació, com és en aquest cas els Verds, a tenir una política migratòria. Adrià, si et sembla bé, escoltem el Markus Söder, el primer ministre de Baviera. Ara mateix, una aliança amb els electors lliures ens sembla la possibilitat més viable. Hem de parlar amb tothom, però l'objectiu més important per mi és formar un govern seriós i estable. Adrià, abans he comentat molt per sobre que han pujat els Verds, hi ha hagut una davallada de l'SPD. Anem a analitzar una mica més totes aquestes estadístiques més a fons. Doncs sí, en el cas dels Verds, que és, diguéssim, la gran sorpresa, tot i que en les darreres setmanes les enquestes ja ho predien, sí que és un fenomen en auge. Una de les claus és que han presentat una imatge fresca i renovada a partir de la seva candidata, Katharina Schulze. És un partit de centre-esquerra que, diguéssim, vist el resultat, agafa el relleu de la socialdemocràcia. Té una consciència medioambiental que entrelliga molt amb una regió que té molta tradició rural, i, sobretot, parlem també en temps en els quals hi ha moltes advertències de canvi climàtic, sembla que això ha calat a una població a la qual a sobre ha patit una gran sequia aquest estiu, però sí que és una incògnita si realment els Verds es poden convertir en una oposició a tota Alemanya, ja que a la part oriental el missatge dels Verds no cala tant com si ho fa el de l'esquerra Die Linke a l'antiga RDA. Pel que respecta a Alternativa per l'Alemanya,
compleix les expectatives, que és entrar en el Parlament. Amb aquest ja només li queda el de Hesse i ja és a totes les cambres regionals d'Alemanya. I és curiós perquè ha obtingut una xifra per sobre dels 2 dígits i és al Land, a Baviera, on van entrar, diguéssim, tots els refugiats a nivell geogràfic perquè és la porta d'Alemanya cap a Europa de l'Est. Quan a l'SPD és un càstig molt dur per la no oposició que està exercint a nivell federal, però tampoc és un cas particular, sinó que va en consonància amb els pobres resultats que està obtenint la socialdemocràcia a Europa, ja sigui a França, ja sigui a Grècia o a pròpia Espanya, malgrat que estigui ara mateix havent un govern d'esquerres, recordem que ha accedit per una moció de censura. Adrià, veient aquests resultats, quins possibles pactes o coalicions pots preveure? El més previsible és que hi hagi una coalició de la CSU amb electors lliures, que és una escissió d'aquesta pròpia formació, i que també, com en el cas de la CSU, és una formació que només té àmbit bavarès, vull dir, no està pensada per concórrer eleccions generals. Per tant, és una formació també conservadora i que les seves polítiques entrelliguen molt. Per tant, no ha de suposar grans canvis a nivell de programa, però sí que és curiós que mentre estàvem dient que a la campanya la CSU ha intentat copiar Alternativa per Alemanya i per la seva banda ha convidat en el seu últim acte de campanya Sebastian Kurz, el canceller d'Àustria que està governant amb l'ultradreta, malgrat tot això, ara, quan hi ha hagut el resultat de les eleccions, volen oblidar-se de qui han estat copiant i deixen clar que sota cap concepte hi haurà govern amb Alternativa per Alemanya i estan disposats a dialogar amb les altres formacions, tot i que previsiblement aquestes 4 setmanes que contempla el Parlament bavarès per formar govern seran amb electors lliures, que ja ha mostrat predisposició per obtenir algunes cancelleries. Escoltem el líder de la CSU, Horst Seehofer. La CSU sempre serà un soci amb un perfil propi fort. No quedarem en silenci durant mesos o anys, sinó que cooperarem activament i constructivament en aquest govern alemany i la coalició. Moltes gràcies, Adrià, i ens tornem a trobar un altre programa. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. I ara us deixem amb el nostre corresponsal a Berlín, l'Emili Vinagre. La veritat és que, evidentment, el terratrèmol dels resultats aquests de Baviera són importants i es deixen notar també aquí a Berlín. El que no se sap encara és fins a quin punt i sobretot a partir de quan aquest terratrèmol tindrà conseqüències polítiques. D'entrada, caldrà esperar com a mínim fins al 28 d'octubre. El 28 d'octubre hi ha eleccions regionals de l'estat de Hessen. És important sobretot perquè en aquest estat es veuran quins resultats aquests partits tradicionals, sobretot els socialdemòcrates, que han tingut uns resultats nefastos a Baviera, i també la Unió Cristiana Demòcrata de la canceller Merkel, quins resultats poden tenir. S'espera que hi hagi retrocessos d'entre 7 i 8 punts percentuals per cada partit, i serà a partir d'aleshores quan segurament hi hagi valoracions més definitives i també quan els partits comencin a tenir les seves estratègies. És a dir, no només a Baviera hi haurà reaccions, possiblement relleus a la cúpula de la CSU de Baviera, sinó que també el que estem, sobretot, la pitjor conseqüència que podria tenir per la gran coalició aquí a Berlín és que el Partit Socialdemòcrata